Els operaris d'inserció que ens han contractat estan treballant seleccionant i triant residus amb envasos, enderrots i matèria orgànica. Treballam la capacitació laboral i, per altra banda, el que fem és amb aquesta persona marcar un itinerari, un pla de feina per recuperar aspectes o millorar aspectes que estan relacionats amb la part personal i amb la part sociolaboral. Si no encuentras un trabajo que sea de tu vida laboral, lo que tienes que hacer es reciclarte e intentar conseguir otra oportunidad en cualquier otro lugar. Esta oportunidad me ha abierto estas puertas. Estaba en el paro, no encontraba trabajo debido a la edad. Yo era otra persona, tenía otro carácter, era muy cabezón, muy cerrado. Se senten persones majors, persones que no serveixen, persones que no tenen formació, persones que no han fet mai feina en la seva vida. Un poquet és el reflex de lo que la societat els diu. Una persona que arriba amb un contracte d'inserció que tingui una dificultat X superi aquella dificultat sent productiu com un altre, que realment poden fer una feina en un entorn tan productiu com aquest i la poden fer perfectament com una altra persona, no? El fet que les persones puguin desenvolupar el seu itinerari d'inserció dins una planta productiva com pugui ser Tirme o com pugui ser MAC és la praxis més real de lo que se trobaran després en el mercat ordinari de feina, en què necessiten adaptabilitat, en què necessiten flexibilitat, en què necessiten treballar amb persones molt diferents. No dependes de nadie, sino dependes de tu trabajo, pues entonces las cosas cambian mucho. Ya la familia ya es otra cosa. Ya te encuentras con más ánimos, con más alegría de ver que todo funciona otra vez. Y mi familia, cuando me dijeron que comenzaría a trabajar, pues se pusieron contentos. Que estoy seguro que cuando acaben el proceso que estoy haciendo, seguro que cuando me toque hacer un trabajo me sentiré preparado. Y más que nunca con ganas de trabajar. A tener una estabilidad, ya tú mismo te comprometes a tener amigos, a salir a tomar un café con los compañeros. Es muy diferente a no tener nada. Ens ajudam per créixer tots. Nosaltres els donem unes eines i ells ens donen una resposta també, no? I tot això és molt gratificant. És una satisfacció, evidentment, de cara a veure que ells després poden entrar a un món perquè la gent necessitam de la societat. L'objectiu de DIT és que tot el major volum de persones que se puguin contractar en contracte d'inserció se facin allà de dins. De les persones que van començar l'any passat, 14, 13 s'han insertat en el mercat ordinari, però els altres sí que de qualque manera venen i diuen és que jo veig les coses d'una altra manera. Me veo diferente, me veo con otra actitud, con ganas de salir y ir y presentarme en los trabajos y decir que quiero trabajar. Eso me lo ha hecho Fundación de Sarios. Gracias a ellos estoy aquí y ver la cara de mis hijos felices, con eso ya me llena. Es lo que hay, no hay nada más. Me siento útil para todo. Vine con la cosa de trabajo y me voy. Cumplo el paro y ya está, ¿no? Pero me ha hecho ver que hay más allá, ¿no? No es llegar, cumples y ya estás, no. Hay más allá, todavía sigue. Mi vida laboral todavía sigue. Tots ens podem trobar un determinat moment en què les coses no ens vagin bé i tots mereixem una segona oportunitat i hem de trencar a nivell social en els prejudicis. Y para mí ha sido pues demostrar que a mi edad todavía las personas mayores podemos trabajar en sitios así. Y siempre lo he dicho, cualquier oportunidad que se tenga hay que aprovecharla siempre, hasta a dar lo mejor de ti, demostrar que tienes ganas y demostrar que eres capaz. Hay un trabajo para nosotros, pero hay que encontrarlo. Qualsevol empresa que vulgui contractar els nostres serveis li podem garantir que ho farem bé, perquè l'experiència que tenim és de molts anys. Moltes empreses vulguin també optar per aquest model de feina, perquè estem ajudant a persones i estem contribuint també a nivell mediambiental i també estem aconseguint traient una producció